Déu vos guard. Hi ha dos racons de la nostra geografia lligats a Sant Magí, copatró de Tarragona, amb Santa Tecla. Són racons molt discrets, que tenen precisament l'encant de romandre amagats, excepte per als seus devots. Un és ciutadà, l'ermita del Portal del Carro, i l'altre és rural, el santuari de Sant Magí de la Brufaganya. Tots dos estan relacionats amb la vida d'aquest sant, del qual, per la seva antiguitat, se saben poques coses. Era de Tarragona, va viure al segle III, va fer miracles, com treure aigua de les penyes, i va morir màrtir en temps de l'emperador Dioclecià. Tarragona celebra el 19 d'agost la seva festa com la festa major petita, amb nombrosos actes populars que serveixen per a gaudir també de molts turistes que arriben a la ciutat en aquestes dates estiuenques. Desitjo que siguin festes molt agradables per a tots, en les quals no ens oblidem dels que passen necessitat entre nosaltres. I al mateix temps penso que podem extreure alguna lliçó d'utilitat contemplant la vida dels sants i els escenaris esmentats. L'ermita d'una nau, situada al final del carrer del Portal del Carro, és un lloc de devoció que convida a visitar els qui potser encara no el coneixen. M'alegro molt de la cura amb què és mantinguda, la mateixa amb què la conservava mossèn Joan Tomàs Bartolí, antic capellà administrador, a qui va ser dedicada una bonica estàtua allí a la vora. Els molts exvots que guarda la capella són mostra de devoció popular i estima pel sant. Dimarts que ve serà, com cada any, incessant la processó de gent que va i ve pel carrer fins a l'ermita per participar en alguna de les misses que s'hi diuen aquest dia. Abans viurem la simpàtica arribada de l'aigua de Sant Magí, transportada en carros des de la llunyana Brufaganya al terme de Pontils de la Conca de Barberà. Vet aquí una altra vella tradició que s'ha de mantenir. Els esforçats portadors la recullen de fonts llunyanes i la porten fins a Tarragona, enllaçant així els escenaris de la vida del màrtir. I és aquesta condició del martiriologi la que motiva la meva última reflexió. És molt improbable que a nosaltres, com a ell, se'ns demani el sacrifici de les nostres vides, però sí que Déu ens demana el testimoni de la fe que a vegades xoca amb altres imperis menys reconeixibles. El dels diners, el negoci del plaer sigui com sigui, l'ambient d'egoisme. Que Sant Magí ens protegeixi i ajudi en la seva festa. Adéu-siau.